Bona tarda a tothom. Gràcies per venir a aquest acte. Gràcies també a l'Ajuntament per cedir-nos aquest espai per poder fer la celebració del nostre 25 aniversari del Sindicat de la Imatge. I bueno, us dic una mica com anirà a l'acte. Primer passarem una projecció curta, una projecció audiovisual que intenta resumir d'una forma ràpida i esquemàtica, diguéssim, el que han sigut aquests 25 anys del sindicat amb diferents aspectes. Posteriorment, la Paulina, que és la directora de l'agenda, farà la presentació de l'agenda que s'ha fet amb fotos del Marc Senyer, que també estarà aquí per parlar-ne. El reportatge de l'agenda es diu L'altra frontera i ens farà una miqueta l'explicació i projecció, em sembla, també d'alguna imatge d'això. I posteriorment farem una taula rodona amb el Víctor Serri, el Clemente Bernat i la Mireia Comas i l'Isidre García Puntí sobre el tema dels fotoperiodistes i problemàtica que genera el fotoperiodisme, que veia ser una mica una continuació de les jornades que es van fer l'octubre al CCCB. Vull dir que això, bueno, continuació, diguéssim, una mica ampliació del que ja es va fer allà, i bueno, això serà una mica el pla. I després, bueno, si ens queda, mirarem a veure el que dura això, no sé, depèn del que doni el debat d'ells dos, si queda una mica de temps, pues a veure si es poden fer algun tipus d'intervenció també per part del públic. I ja està, això serà el que farem. Pues ara donem pas amb el visual i podem engegar, no? Vinga. Aquest any, 2019, celebrem el 25è aniversari de la creació del Sindicat de la Imatge, UPIF. Aquest vídeo sintetitza l'actuació dels últims anys en els diferents camps d'acció de l'UPIF. Venim d'una antiga associació de fotògrafs de premsa i mitjans de comunicació de Catalunya i l'any 1994 va sorgir el Sindicat de la Imatge, UPIF. Aquest acord de col·laboració és un pas endavant molt important per nosaltres i a més tindrà una aplicació immediata que ara és d'actualitat perquè en fi, hi ha hagut una iniciativa de l'Agència Catalana de Turisme que destrueix el mercat professional dels fotògrafs d'una manera molt notòria. No? La Comissió Obrera ens ha compromès al seu suport i és el fet de que el Sindicat de la Imatge va ser multat, vull dir, per una plataforma reivindicativa que van posar en marxa l'any 2010 i que ens van obrir expedient sancionador tant la Comissió Nacional de los Mercados i la competència, com l'Autoritat Catalana de la Competència d'aquí la Generalitat de Catalunya. Van ser dos processos en paral·lel per la mateixa cosa, vull dir, amb això van estar absolutament sincronitzades i això va derivar en dues multes, vull dir, tremendes per una entitat petita, tot i que representativa, com la nostra. Una de les finalitats del sindicat és representar els afiliats i les afiliades en la defensa dels seus interessos laborals, professionals, econòmics, socials i culturals, tant individuals com col·lectius, dins de Catalunya, l'àmbit de l'Estat i l'estranger. La defensa dels interessos col·lectius no solament enfront d'instàncies governamentals, sinó també enfront d'instàncies empresarials quan es produeix una situació de dependència econòmica i/o desequilibri contractual. Solo podemos contar con nosotros mismos. Nunca nos ha regalado nadie nada. Por lo tanto, a ver si espabilamos, nos juntamos y luchamos. Generamos una parte fundamental de la memoria colectiva. Y en este momento, con el Plan Nacional de Fotografía en marcha y con otros desafíos, necesitamos la fuerza de nuestra profesión para ser determinantes en algunas decisiones vitales para nosotros que se tomen. Y la fuerza la da el número y la unidad. Thank you.
uns covards, perquè estem ens omplim la boca de poder defendre històries i situacions externes a nosaltres i encara, a dia d'avui, de 2018, no hem tingut el valor d'unir-nos, tots i totes, per defensa de la situació precària en què estem vivint. Quina reacció hi ha amb Mossos d'Esquadra quan estan en aquesta reunió? Hi ha un protocol de formació per part dels Mossos d'Esquadra que reconeixen o no? El problema no són nosaltres. Vosaltres sí que som sospitosos de fer fotos, no? Ja ho has dit bé abans, però qui adivina, qui pega, qui agraeix que amenaça és la policia. Per tant, doncs, escolta, girem el focus al debat, obliguem a la policia. Des de l'administració s'entén el tema de la fotografia com un tema patrimonial, no com un tema que afecti a gent que treballa amb la fotografia. I s'entén això, posen col·leccions de fotògrafs famosos o en nom que es tenen que adquirir i poca cosa més. Llavors aquí hi ha una batalla també important, que tenim un company que dona el call. L'Agenda de la Imatge no és una revista de fotografia, sinó una revista de fotògrafs i de fotògrafes. Des del 1995 al 2019, el sindicat ha publicat 67 números en suport paper de l'Agenda de la Imatge, així com diversos suplements, amb l'únic parèntesi forçat dels anys 2016 i 2017 per raons econòmiques derivades de la burorepressió exercida contra el sindicat per part de les autoritats catalanes i espanyoles de competència. En aquests 24 anys de trajectòria, la direcció editorial de l'Agenda ha estat a càrrec d'en Salvador Rodés, del número 1 fins al número 9, en Jesús Atienza, número 10, en Lluís Salom, del número 11 al número 65, i la Paulina Flores, del número 66 en endavant. Another thing to lose. El Sindicat de la Imatge UPIF és un element de normalització d'un sector de treballadors i treballadores especialment maltractat per causa de la seva poca tradició sindical, entre d'altres. El sindicat proclama la voluntat d'integrar la seva acció en un marc més ampli, de caràcter federal, independent, sociopolític, multiètnic, internacionalista, reivindicatiu i de classe. Parlo en nom de tots els meus companys fotoperiodistes. Vull donar les gràcies al conseller, al secretari i a l'UPIF per haver pogut organitzar aquesta mostra, perquè justament el que ens resulta sempre molt difícil, nosaltres sempre estem a peu de carrer, intentem copsar el minut a minut de la nostra societat. Nosaltres sempre hem d'estar allà, hem de fer la nostra feina. Darrerament
tot això no està passant. Vull dir, veiem companys que estan sent agredits, veiem que l'accés a la informació se'ns dificulta, que podem fer un periodisme lliure, valent i veraç, com venim fent fins ara. Gràcies a tots. Vull dir que no és senzill treballar un reportatge com aquest, tan a flor de pell, en una situació especialment difícil, però també val a dir que és justament amb la dificultat quan els professionals i el sindicat, vull dir, donen la seva vida. Amb les situacions difícils és quan tot es posa a prova i creiem que en aquest cas es va estar a l'alçada de la societat que pertanyem i a l'alçada del país que volem. Aquest altre component ètic, aquesta intenció, vull dir que porta afegida aquesta exposició, forma part del patrimoni comú del sindicat. El nostre patrimoni no és altre que el compromís amb la nostra feina i amb la democràcia. Buenas tardes, estamos aquí presentando el último número de la agenda, se llama La Otra Frontera, a cargo de Marc Sagné, es el número 67. Vamos a explicar un poquito en qué consiste este proyecto, en qué consiste también la temática del proyecto, que es bastante importante seguir recordando el tema de las personas refugiadas. Muy bien, estas fotografías, las fotografías que forman el proyecto de La Otra Frontera, hablan del recorrido de personas que abandonaron sus hogares de manera forzosa a causa de los conflictos y la violencia que sufren en sus países de origen. El recorrido por el que Marc Sagné los acompaña recoge unas imágenes desgarradoras y en una travesía que parece interminable. La llegada de los refugiados en estas embarcaciones débiles e inestables a las islas griegas creo que son la representación gráfica de la Europa de la segunda década del siglo XXI. Una Europa cada vez más xenófoba, más colonial y racista, una Europa que gira a la extrema derecha y que desde el 2015 ha cerrado sus puertas a miles de refugiados con políticas migratorias cada vez más restrictivas. A dos días del Día Mundial de las Personas Refugiadas, es necesario seguir hablando de este tema con proyectos fotográficos, como es el de La Alta Frontera, que hemos editado en la agenda de la imatge. Gracias, Marc, por estar con nosotros para presentar este proyecto. Marc Sagné colabora desde el 2005 con el NOW. En 2011 comienza a documentar el trabajo de las mujeres portadoras de la frontera de Melilla, un reportaje titulado El peso de la pobreza. En 2013 documenta a la comunidad ghanesa de la ciudad de Vic en el proyecto Hollis. Y desde el 2010-2011 en Melilla comienza a documentar las migraciones de las diferentes fronteras con Europa. Bueno, vamos a proyectar unas imágenes de este proyecto y comenzaremos a hacer un par de preguntas para conocer más de cerca tu visión como fotógrafo, como documentalista, ¿no? Sí, y un poco para que estas dudas que a lo mejor como editora y el público a lo mejor puede tener al final, las iremos resolviendo. Es para conocer tu perspectiva como ejecutor del tema de los refugiados, un tema, como bien decía, ya no ocupa las portadas de los medios de comunicación, pero es un tema que sigue en nuestra vida cotidiana, es una tragedia que bueno, seguimos conviviendo con ella, ¿no? A distintos niveles. Me gustaría comenzar con, para ti, ¿cuál fue el detonante para que comenzaras a documentar este fenómeno migratorio? ¿Qué fue lo que te llevó a hacer este proyecto? M'expressaré en català, perquè si en català ja m'entrebanco, en castellà encara serà pitjor. O sigui que
El detonant per començar l'altra frontera, que és, comença el 2015 i documenta un primer viatge a les Illes Gregues, va ser el que suposo que tots vam veure, la mort de l'Aylan Kurdi en una platja turca, i que, bueno, em semblava com molt, bueno, com impressionant. No em podia creure que això estigués passant tan a prop de casa, no? I va ser el punt d'inflexió que em va fer decidir, doncs, fer un primer viatge a Kos, a l'illa de Kos, que és al sud de Grècia, i, bueno, poder documentar això. Muy bien. ¿Y en cuántas fronteras, países has podido documentar este fenómeno migratorio? Bueno, el projecte L'altra frontera va començar com a petites peces, petits capítols, i jo penso que, o tinc la intenció de que s'ha, bueno, s'ha convertit en un projecte més a llarg plaç, ja que malauradament, bueno, fronteres se'n van, ja, a part de les existents, doncs se'n van aixecant, anem posant filats, i aproximadament en 9 països, i intento anar més d'un cop en una mateixa frontera, ja que, bueno, les situacions a les fronteres solen canviar molt, molt ràpid, els fluxos migratoris, quan tanquen un pas fronterer, doncs, claro, es deriven cap a un altre, i el canviar tan ràpid intento anar més d'un cop en una mateixa frontera. Aproximadament 9 països, uns 15-16 viatges, més o menys. Vale. Vale, un poco viendo el tema de las islas griegas, te quería preguntar, la cobertura de los medios de comunicación, tú que has estado ahí, que es un trabajo más de profundidad, como comentas, que repetías, ¿no?, los destinos, ¿cuál era la sensación? Porque a lo mejor nosotros como audiencia o como consumidores de imágenes, de medios de comunicación, teníamos, yo personalmente tenía la sensación de que era un poco un escenario, ¿no?, un espectáculo, por llamarlo de alguna manera, donde había cientos de periodistas, ¿no? Sí, totalment. Per exemple, els mitjans de comunicació tenen aquests pics de, que són notícia, com per exemple Lesbos, les Illes Gregues, o la jungla de Calais, que també quan el novembre del 2017 es va desallotjar a Calais hi havia uns 730-740 periodistes acreditats. Llavors sí que es converteix com en un circ en el qual a Lesbos, per exemple, arribava una barca i érem 30-40 fotògrafs al voltant intentant fotografiar aquella situació. Llavors hi ha altres fronteres que surten d'aquests pics d'informació que no estan tant als mitjans de comunicació, com pot ser Bòsnia, Sèrbia, el sud d'Itàlia, que no estan tant els mitjans de comunicació, i que aquí sí que pots treballar més bé perquè estàs sol, claro, o pràcticament sol. Entramos un poco con el tema de los campos de refugiados. Sabemos que hay algunos campos de refugiados que fueron creados en el momento, ¿no? Un poco una espontaneidad de crear un sitio donde poder estar mientras cruzan a la siguiente frontera o al siguiente destino, ¿no? ¿Cuáles eran las condiciones de estos campos de refugiados? Sí, ¿cómo se gestionaban? ¿Las ONGs tenían acceso? ¿Cómo? Sí, jo potser distingiria entre dos camps improvisats de refugiats, els que gestionen grans ONGs, que Metges Sense Fronteres, Save the Children, etc., que són camps que els migrants que estan en aquesta situació, doncs, tenen dos menjars al dia, tenen més serveis, i llavors hi ha els camps que arran d'aquest tanca aquella frontera s'improvisen més en petit, sense grans ONGs, sinó amb grups de veïns. Per exemple, ficaré el cas dels Alps francesos, on es dona una situació molt, molt, molt curiosa, en el qual el sud de França ha tancat la seva frontera, llavors els migrants que són rescatats al Mediterrani i creuen tota Itàlia per entrar a França, es veuen obligats a creuar pels Alps. O sigui, tanquem la frontera relativament més fàcil de creuar i els fem creuar, els obliguem a creuar per llocs molt més perillosos. Llavors aquí, als Alps, es donava la situació que en una banda, a la banda italiana de la frontera, un grup de veïns s'havia organitzat per proporcionar roba d'abric, anoracs, roba d'esquí, perquè havien de travessar per les muntanyes nevades, calçat d'hivern,
a aquestes persones i alhora, a l'altra banda de la frontera, hi havia un altre grup de veïns organitzats que amb una furgoneta anaven a buscar aquests migrants just acabat de, quan acabaven de creuar aquesta frontera i els baixaven al primer poble francès, que és Brianzon, i allà els hi deixaven una casa que ells mateixos s'autogestionaven durant el temps que volguessin estar allà. Llavors, diferenció entre un camp gran de refugiats, com pot ser Idomeni, són aquestes imatges que el març del 2016 es van quedar atrapades 14.000 persones, que per cert, aquestes persones que van quedar atrapades a Grècia el març del 2016 les van tancar en camps militars a Grècia i aquest març ha fet 3 anys que es continua aquesta situació, segueixen en aquests camps, camps que ells no poden sortir o poden sortir molt poc i tu no pots entrar si no t'acredites. Per tant, el que passa allà dintre no queda massa clar. Vale, és un poc el tema de la criminalització de les persones refugiades, no? Hemos hablado... Justo iba a este tema que, claro, nos estás hablando de que la organización, hay muchos voluntariados, ¿no? La gente de los pueblos se interesa por... Sí, a part de les grans ONGs que treballen sobre el terreny, sí que al llarg del camí o de les fronteres que he pogut estar, sí que et trobes desenes de petites ONGs, de grups d'amics que s'han organitzat per anar sobre el terreny a ajudar aquests migrants. Sí. Más allá que las administraciones locales, un poco cuál era la actuación, tú qué viste, más allá, tenemos por un lado el voluntariado, ¿no? La gente de los pueblos cerca, pero las autoridades locales, las administraciones... ¿Cuál era un poco? Sabemos, obviamente, claro, que había una fuerza policial, ¿no?, dura, ¿no?, reprimiendo a esta gente, pero más allá, dentro de la administración, ¿tuviste algún...? Jo crec que al llarg de... A mesura que t'acostes a Europa, l'actitud de les administracions anava canviant. És a dir, a Grècia ningú es volia quedar a Grècia, per tant, les autoritats gregues feien la vista grossa i portes obertes. A mesura que t'acostaves a Europa, per exemple, Eslovènia ja estava molt més restringit, ells tenien els moviments molt restringits, tu com a periodista també tenies els moviments molt restringits, t'havies d'acreditar, en tot moment estaves controlat, de què podies fotografiar, què no, i igual passava a França i a Sèrbia, per exemple, el mateix. Vale. Vamos con un tema de... Las familias, hemos visto alguna fotografía donde hay familias, bueno, esta misma fotografía. Tú, entendemos que el tránsito migratorio, ¿no?, este proceso migratorio, al hacerlo como un individuo, es mucho más sencillo que al hacerlo como una familia, ¿no? ¿Tú qué panorama te encontraste? Sabemos que es mucho más complicado al tener un menor, ¿no? Cuéntanos un poco del tema de los menores no acompañados. Sí, això al llarg del camí sí que trobes moltes famílies trencades, moltes famílies separades pel motiu pel qual sortir del teu país, tota la teva família, econòmicament és molt complicat. I travessar certs territoris amb tota la teva família també és molt complicat. Llavors sí que he pogut conèixer que primer marxaven X membres de la família i al cap d'un temps podien marxar els altres a trobar-se, a reunir-se amb els que ja havien marxat prèviament a on estiguessin, a Europa, a Alemanya, a França, etc. I el del tema dels menors no acompanyats, sí, han sortit, n'he vist forces i de fet hi ha molts informes d'Interpol i d'altres organitzacions que parlen de milers de menors no acompanyats que feien el viatge i que han desaparegut i que ningú sap res d'ells. Clar, és otra tragèdia que acompanya a este proceso. Sabemos de la existencia de distintas mafias, ¿no?, de la trata de personas en esta situación de vulnerabilidad. ¿Tuviste algún contacto con estos intermediarios? ¿Tienes alguna anécdota, alguna experiencia que alguien te contara o cómo funcionan estas mafias? Jo, que conec, hi ha centenars i milers, jo que conegui vaig tenir un parell d'experiències amb traficants. Una és que, bueno, no sé si aquí suposo que molts o tots hem vist el documental Tokima, que en David Fonseca ho explica molt bé, i a Lesbos ens vam trobar un dia que... Perdó. Un dia que arribava una barca
i a dalt la barca, abans de tocar terra, els migrants cridaven, cridaven molt. No sabien ben bé per què. I era perquè dalt a la barca hi havia un dels traficants que els havia vengut la barca, que havia fet el viatge amb ells per aprofitar aquella mateixa barca, tornar un altre cop a Turquia i aprofitar i poder fer un altre viatge. El fet de que els migrants cridessin traficant, traficant, entre tots el vam poder retenir. Una cosa que em deixo, aquest traficant, durant el trajecte, els 12 quilòmetres que hi ha de Turquia a Lesbos, els va robar les pertinences, mòbils, rellotges, etc. Aquest traficant es va poder retenir, es va trucar a la policia i el van arrestar, i llavors hem sabut més endavant que ha sortit judici i que està tancat. I una altra experiència que vaig tenir a Bòsnia, amb un passador que ajudava a grups de migrants, jo el vaig poder acompanyar 3 nits a travessar la frontera entre Bòsnia i Croàcia. Doncs aquest passador, que era un siri mateix, ensenyava a aquests grups de migrants que volien creuar aquesta frontera quins camins havien de seguir, perquè es creuen per camins de rurals, camps de blat, etc. Són les dues experiències que he pogut Muy bien. Tenir més de prop. Vale, perdón. Estamos viendo ahora unas fotografías de Belgrado, si no me equivoco. A mí me da la sensación que eras uno más dentro de estas barracas, ¿no? Son fotografías muy íntimas que nos explícanos cómo te ganas la confianza de ellos, si vas solo, si ibas con algún acompañante, ibas con un, normalmente cuando se van a zonas de conflictos vas acompañado con un traductor, con alguien que te ayude un poco a introducirte en la zona, ¿no? En esta ocasión, tú... No, jo la meva manera de treballar és intento anar sempre sol, perquè treballo les hores que jo vull treballar, i no, intento no anar mai amb ningú, tot i que a vegades sí que he anat a alguna frontera acompanyat d'algun company. I la manera d'acostar-m'hi és la confiança, és parlar, i és... a nivell d'anècdota, el 2010 vam anar jo i un company, en Sergi Càmera, al Mont Gorogú, i vam estar forces dies allà. El Mont Gorogú és el mont que hi ha a la muntanya que hi ha a Marroc, que acumula tots els migrants que venen d'Àfrica i volen creuar cap a Espanya, volen fer el salt a la tanca. I allà vam estar molts dies i no vam poder fer ni una foto, perquè no ens van donar permís, i vam estar molts dies parlant amb ells i coneixent-ho, i que ells ens coneixen, i no vam poder fer cap foto. I durant el camí, igual, a vegades m'he tirat dies sense poder fer una foto. Abans no, saben qui ets, què vols fer, per què ho vols fer, on aniran a per aquestes fotos, què vols explicar, tu també els coneixes amb ells. I a la vegada d'aquesta manera de treballar, que és la meva i que no aconsego treballar de cap altra manera, també m'he trobat l'altra cara de la moneda, companys que explícitament la persona que van a fotografiar els diu que no, o que es tapa, y esperen el momento que se está bien para hacer la foto. Yo también lo he viscut. Bueno, es un poco también esta ética fotoperiodista, ¿no? Un poco, o la diferencia entre el fotoperiodismo de actualidad y un proyecto documental de fotografía, ¿no? Sí, de fet, al llarg de tot el camí hi han hagut molts periodistes paracaigudes que venen 2 dies, fan la feina i marxen perquè és capturar la notícia i s'ha acabat. I llavors també n'hi ha molts que fan més un treball en profunditat i més pausat. Sí, yo creo que en tus fotografías es bastante perceptible lo que hablaba de la intimidad, ¿no? Este trabajo de confianza y de respeto ético detrás de la creación de todo el proyecto. Y no sé si en algún momento conociste a alguien que se replanteara la decisión de emigrar, al encarar todas las dificultades con las que hacen todo el trayecto, desde el subirse a una barca o cruzar fronteras, llegar a una Europa, como hablábamos, con unas políticas migratorias tan restrictivas que los metan en unos campos, parecen unas cárceles, ¿no? Uh-huh. Aquí mismo lo tenemos con los CIEs, que es la criminalización Totalmente. De las personas refugiadas, que no hay que perder el norte y pensar que son personas que huyen de una violencia, de una vulneración de derechos humanos, a llegar a otro contexto, sí, donde sí, se totalmente. Supone que es mucho más amable. Al encontrarse con esta pared invisible y este rechazo, ¿encontraste gente que se lo replanteara? Molts, sí. Molts, sí. Clar,
Sortir de Síria és, o d'Afganistan o d'Iraq és molt perillós, és molt, bueno, costa molt. Llavors, entrar a Turquia, posar-te en mans d'un traficant que et cobrarà molts diners per poder travessar Síria clandestinament, et cobrarà molts diners per vendre't un passatge en una barca, una armilla falsa, arribaràs a Lesbos, bueno, amb tot el que això comporta, a Macedònia et quedaràs, no sé si van estar 3 o 4 mesos malvivint en un idomeni, en un camp embassat d'aigua durant això 3-4 mesos. A Bòsnia, quan intenten creuar, a l'altra banda els espera la policia croata que els pega, els roba i els retorna un altre cop a Bòsnia, cosa que, bueno, en fi, no es pot fer. A Calais, que després de 17 anys de la jungla de Calais, la policia desallotja el camp, doncs, cremant totes les barraques i carregant a la majoria de migrants en autobusos i tancant-los en camps. Clar, llavors, de totes aquestes experiències, i molta gent m'he trobat que sí, que ojalà que no, tant de bo que no hagués emprès mai el camí. Claro. Una cosa que també me cuestionaba un poco al ver el proyecto, es que vemos bastantes hombres representados dentro de este flujo migratorio. Entendemos que las mujeres estamos un poco en un territorio de mayor vulnerabilidad, se sabe que hay muchas violaciones a mujeres, bueno, estamos en, como decía, somos más vulnerables de alguna manera. Uh-huh. ¿Te encontraste con mujeres que viajaran solas o madres con hijos? ¿Cuál es un poco la situación como una mujer migrante? Sí, mares amb fills, sí. Bueno, sobretot famílies també, però sobretot famílies trencades, m'he trobat molt. I sí, mares amb fills i també sobretot adolescents. Noies adolescents que fan el camí en grup d'amics o de lo que sigui també, sí. Vale. ¿Tuviste alguna notícia? También por ahí se hablaba de redes de prostitución, no solamente trata de personas, con estas niñas adolescentes que viajan soles. Jo, que m'hagi trobat el cas, no el conec, però sí que allò, quan t'informes i quan busques informació i quan rasques molt i d'allò, sí que he llegit diversos informes i diverses notícies sobre que al llarg del camí cauen en mans de trates de persones i són explotades i violades, etc. Sí. Claro, estamos viendo muchos menores. Ell, per exemple, és un cas de família trencada, que ell és el pare, l'Ahmed, que es va reunir després de, no sé si 5-6 mesos, amb la seva dona i els seus altres dos fills a Alemanya. És molts casos de famílies trencades que... Llavors, el cas d'ells, el que més probablement passi és que si la mare i el fill i els altres dos fills estan a Alemanya i estan vivint allà, ell arribin i el deportin al primer país d'Europa que hagi estat identificat. Vull dir que segurament no es podrà quedar a Alemanya. Uf, és una situació... Molts casos d'aquests. Que claro, como decía, no hay que olvidar que esto sigue ocurriendo. En Barcelona tenemos también la situación de los menores no acompañados, que lo vivimos todos los días, los barceloneses. Bueno, amb això que dius que és important que segueixi veient, per això és tan important, penso, la nostra feina. Exacte. Perquè si no es veu no existeix. Al Mediterrani hi havia 6 vaixells rescatant persones i no en queda cap. I com que no en queda cap no ho veiem i potser ens pensem, o potser molta gent es pensa que no passa i segueix passant. Sí. Justo ACNUR tiene unas cifras que las llegadas hasta ahora en el 2019 hablamos de 30.000 personas, 22.000 por mar y alrededor de 7.000 por tierra. Claro, desde el 2015 que comenzamos con este flujo, este éxodo, y hablamos de 1 millón de personas, al 2018 estamos hablando de 140.000. Claro, estas... Sí, dic amb les xifres, posar l'exemple només que l'octubre del 2015 a Lesbos hi va haver el gran naufragi que va sortir tots els mitjans, que van afargar una barcassa de fusta amb 300 persones, i d'aquestes 300 persones em sembla que es van recuperar els cossos de... Ara no sé la xifra, no sé, 100. Aquests 200 que no es van recuperant no estan comptabilitzats en aquestes xifres. Vull dir que les xifres oficials sovint són els que sabem que sí que han mort. Els que no sabem no es compten. I n'hi ha molts més. Sí, por supuesto. Abrimos una ronda de preguntes.
¿Alguien tiene alguna pregunta para ir concluyendo con esta parte del programa? No sé. ¿Nadie? ¿Quins canals de reproducció penses que poden ser útils per sortir d'aquest treball? A què et refereixes? És una de les coses que més m'ha costat, primerament perquè és un tema que en molts llocs m'he trobat a molts companys que ho fan millor que jo i que ho saben moure millor que jo, i segona que és un tema que sovint no interessa mitjans de comunicació, sovint. Llavors m'ha costat molt, bueno, a nivell d'exemple, per dir-ho així clarament, si he fet 15 o 16 viatges, venent el treball a mitjans de comunicació, potser n'he recuperat 4 o 5 de viatges. Els altres no els he recuperat, surten de la meva altra feina, que és el diari. Vull dir que costa molt moure'l. Otra pregunta? Bueno. Muchas gracias, Marc, por acompañarnos hoy a vosaltres a la presentación de este último número de la agenda. Continuar... A vosaltres, por convidarme. Sí. Continuamos ahora con la mesa redonda, fotoperiodismo, problemas y soluciones. Nos acompañarán tres fotógrafos y una fotógrafa. Y pues muchas gracias por escucharnos, por acoger este tema, como digo, a 2 días del Día de las Personas Refugiadas, queda un poco invisibilizado. Estamos muy contentos de haber podido editar este trabajo. Vosaltres per fer-ne difusió. Bueno, hola, bona tarda a totes i a tots. Jo sóc el Víctor Serri, una mica així com... una mica emocionat per aquesta taula rodona, també perquè em trobo amb altres col·laboradors, altres companys que he compartit carrer i el Clement, desgraciadament, no. I ens agradaria una mica parlar de... Bueno, el tema és justament les problemàtiques en què s'enfronten els fotoperiodistes en el dia a dia. I perquè som nosaltres, una mica també perquè ens ha passat una mica a totes alguna coseta. I aleshores potser és el cas de començar a explicar-ho, explicar l'experiència de cadascú per poder després començar una mica de taula rodona, una mica de debat. Si us sembla bé, començo jo, que en el meu cas és un cas bastant clàssic, o sigui, jo soc un fotoperiodista de la Directa des del 2014 i a l'octubre, el 29 de setembre de l'any passat, en una càrrega policial, doncs, senzillament rebo un cop de porra a la mà, se'm trenca aquest dit per disparar les fotos, curiosament, i comença el procés judicial. El procés judicial està composat amb 2 denúncies que s'arxiven i després una querella que també s'arxiva. Perquè justament hi ha la meva versió dels fets, que és la versió d'un fotoperiodista acreditat amb el braçalet, ha sigut agredit per un Mossos d'Esquadra, i hi ha la versió de l'agent de policia que diu que en aquell moment no hi ha hagut cap mena de càrrega policial, per tant, no s'ha agredit cap periodista. I ara hi ha un recurs, veurem una miqueta com anirà, però... Això és un tema que passa a vegades amb moltes de nosaltres, de ser agredit i després trobar una problemàtica de com poder-ho demostrar i com poder defensar-nos, diguem, fent la nostra feina. En el cas del Clemente, bueno, és una mica diferent i t'ho podré explicar. Bueno, buenas tardes. Bueno, lo primero que quiero es agradecer al Sindicat de la Imatge por haberme invitado a participar en esta mesa y por apoyarme en este caso por el que estoy pasando ahora, ¿no? Voy a ser breve. Yo, a lo largo de mi vida, he tenido como dos grandes problemas, ¿no? Uno hace 12 años por un trabajo que estaba haciendo sobre el conflicto político en Euskal Herria. Bueno, fui invitado a participar en una exposición en el Museo Guggenheim de Bilbao. Había una fotografía de la radiografía de Miguel Ángel Blanco, de la cabeza de Miguel Ángel Blanco, el día que lo mataron en Lasarte. Esa fotografía la hicimos muchos fotoperiodistas que estábamos allá. Bueno, quisimos incluir esta fotografía en la exposición. No sé por qué, porque no tenía por qué haberlo hecho. Pedí permiso a la Fundación Miguel Ángel Blanco para ver si había algún problema. Me dijeron que sí, había muchos problemas, que no me dejaban ponerla.
Finalmente no la pusimos, pero cuando se inauguró la exposición, bueno, se desató una enorme caza de brujas por todo el resto de fotografías, simplemente, bueno, porque consideraban que, digamos, que yo era, lo que estaba haciendo con mis imágenes fotográficas era apología del terrorismo, ¿no? Así en sentido estricto, ¿no? Entonces se desató una caza de brujas terrible, como digo. Incluso hubo manifestaciones delante del museo, hubo una proposición no de ley en el Parlamento Vasco que la puso el propio Santiago Abascal, que en aquel momento era parlamentario vasco, pues fue todo como muy, muy terrible, ¿no? Y ahora estoy aquí hoy pues por otro problema que estoy teniendo, pues por intentar grabar, lo voy a decir de forma breve también para no extendernos, por intentar grabar unas misas que son apología del franquismo y que humillan a las víctimas, ¿no? A las más de 3.500 víctimas que se produjeron en Navarra después del golpe de Estado de julio del 36. Bueno, unas misas que se celebran en un monumento que hay en Pamplona, que se llama Monumento a los Caídos, que es el segundo monumento más grande de exaltación fascista que hay en el Estado después del Valle de los Caídos. En este monumento celebran una misa mensual en honor a los generales golpistas Mola y Sanjurjo. Entonces, bueno, en el contexto de realización de un documental sobre estas misas, bueno, quisimos grabarlas. Fuimos sorprendidos, digamos, de alguna forma, una intervención policial. Se inició un tortuoso y lamentable, a nuestro modo de ver, juicio contra mi compañera y contra mí, Carolina Martínez, y contra mí. Un juicio de instrucción irregular, un juicio también muy irregular, y finalmente nos ha llevado pues, a una condena, en mi caso, de un año de prisión, casi 3.000 euros de multa, 1.200 euros de indemnización a una de las personas que hacen la misa franquista. Y bueno, pues entonces, esta es la situación. Aquí estoy ahora mismo, pues de alguna forma, absolutamente decepcionado y triste, porque entiendo que este problema pues, lo ha sido por intentar hacer bien mi trabajo, ¿no? Me sé explicar, ¿no? Mireia. Hola, jo sóc la Mireia Comas, sóc la Mireia. Bueno, el meu va passar fa molts anys, però també per començar volia agrair a l'UPIF haver-me convidat i a part agrair a l'UPIF i al Lluís Salom perquè quan em va passar tot això no era com ara, que ara tothom s'ha conscienciat que la policia pega i aquestes coses, no? Que sense que siguis pues un terrorista o un criminal, que en aquell, quan a mi em va passar, doncs, inclús el meu pare, no? Doncs, el primer que pensaven és alguna cosa hauràs fet. I no et donaven cap tipus de suport a nivell pues, a la família o als veïns o la societat en general. I el Lluís va ser la primera persona externa a tot el moviment Ocupa, un moviment social que va creure en mi, em va apoyar i em va ajudar moltíssim. I t'ho volia agrair. Llavors, bueno, jo estava estudiant a l'Institut d'Estudis Fotogràfics i era molt jove, tenia, doncs, no sé, 18, 19, 20 anys i vaig començar a fer un treball de fotoperiodisme sobre el moviment Ocupa i els moviments socials a Terrassa, sobretot, que és on visc, i a Barcelona. Llavors, sí que és veritat que molt, jo anava a totes les accions i totes les manifestacions, a tots els desallotjaments, i molts cops estava jo sola fent fotos, vol dir que no hi havia premsa, i al final jo era la que retratava pues, totes les actuacions de la policia, que en molts casos eren excessives, i la policia pues, es va començar a fixar en mi. I llavors, el 1997, el primer, em van detenir un dia pel carrer i em van aplicar la llei antiterrorista sense cap mena de... Vull dir, no em donaven cap tipus d'explicacions amb tot el que comporta la família, perquè no pots avisar amb un advocat, no pots trucar, vull dir que per la teva família tu has desaparegut, no? Vull dir que no, que és un dalt a baix. I es va acabar al cap de 24 hores amb un copet a l'esquena, en plan, ay, lo siento, nos hemos equivocado, no? Però ja era una mica també allò de dir... fer-te agafar por, no? De parar-te una mica als peus. I al cap d'un any, el novembre del 98, a Sabadell, amb una manifestació, jo estava cobrint la manifestació, tenia diversos fotògrafs al costat i quan va haver una càrrega policial van venir tot de policies, que jo vaig pensar que anaven cap als de la manifestació, però no, em van agafar a mi, em van tirar al terra, que em vaig donar un cop bastant fora aquí al cap, em van portar a comissaria i a dins em van demanar la càmera i el rodet. Jo em vaig negar,
vaig dir que no, que, ja, bueno, que no tenien dret, bueno, lo típic. I llavors em van fer entrar en una habitació i entre 8 antidisturbis em van apallissar. Bueno, m'apallissaven 4 i els altres 4 s'anaven enfotent de mi perquè jo estava plorant, cridant, no podia respirar i m'anaven enfotent-se'n de mi i humiliant. Em van emmanillar, em van treure la càmera i em van seguir pues, fotent cops de puny, un altre pues, amb el cap així aixafant el peu, bueno, allò una mica, una estoneta. Llavors em van deixar a la cel·la i jo, que jo quan em poso a cridar, crido molt, vaig començar a cridar, que volia anar a l'hospital, que volia anar a l'hospital, no em feien cas, però bueno, quan ja estaven tots els altres detinguts a punt de revolucionar-se perquè jo callés, perquè no callava, doncs al final em van agafar i em van portar a l'hospital, al Parc Taulí, i allà dins el metge, quan va venir el metge, el policia li va dir, oye, no te mojes mucho. I em va marxar un moment, va tornar, em va dir, abre la boca, em va tirar 2 pastilles a la boca i ja està, i em vaig quedar mig adormida allí. Em van deixar a la cel·la i ja està. I, bueno, i a partir d'aquest moment va començar també pues, a cada manifestació els secretes em cridaven pel nom, m'intimidaven, em seguien, bueno, com una mica de persecució així una mica, i fins que va arribar un dia que el meu cervell ja no podia aguantar més pressió i me'n vaig anar de viatge al Marroc a desconnectar dels ocupes, dels policies i de tothom. I ja està. Gràcies. Isidre, el teu cas? Bueno, hola a tothom. Soc l'Isidre, que ja ho hem dit, també suposo aquí, per tant, no. Però bueno, després del que ha explicat la Mireia, pues, hòstia, el que tinc que explicar jo tampoc té gaire suc, saps? Quasi diria que ens expliqui més ella, no? Perquè bueno, és així de cru, no? El meu cas és molt simple. Soc fotògraf, una de les coses que faig és fotoperiodisme i dintre d'això el que m'interessa són els moviments socials i el que passa al carrer. Et cobrim durant anys manifestacions i bueno, desallotjaments i temes així, vagues. I en el 2016, quan van desallotjar el Banc Expropiat, jo vaig anar a cobrir un parell de manis, un parell de mogudes. En una d'elles, el caporal de les antiavalots es va cardar mal, es va lesionar. I jo un any i mig després d'això, venen un parell de policies a casa, piquen, em porten una citació, dic, cony, de què serà això, no? Tenia un altre judici per un tema d'un accident que havia passat davant del meu cotxe i tal, o sigui, bueno, serà això, no? Que tinc que anar de testimoni. I resulta que no, diu, no és un cap accident, és atemptat contra la policia i lesions greus a un policia. I dius, coi, d'entrada ja penses que és complicat, perquè com a fotògraf és complicat fotre-li mal a una bèstia d'aquestes, que a més van amb tota la curassa i tal, però dius, bueno, s'hauran equivocat, no? Perquè a més bueno, la data era el 25 de maig del 2017, jo, tu què fots, mires, aviam de què va això, no? Truques a l'advocat, tio, mira què estan dient, però tu hi eres aquest dia, no, jo estava a casa i tal, tranquil, bueno, tranquil, s'hauran equivocat, no? Quan arribes a comissaria amb tota la tranquil·litat, dius, bueno, jo què sé, s'hauran equivocat, et diuen que no, sí, s'han equivocat amb la data, no era el 2017, era el 2016, dius, hòstia, però clar, tu vens aquí a declarar sobre uns fets que m'esteu explicant ara, que us heu equivocat amb la data, justament amb l'any, no? Que et fa pensar que és raro, però bueno, no tens problema a declarar, no? És que hi ha unes imatges i tal, d'un company, li han tirat una tanca, li han trencat el tendó, 2 anys de baixa, un munt de problemes, aquest home no podrà treballar més, dius, bueno, però està clar que tu no ho has fet, no? Tu no vas a fer fotos, que collons de tanques en parleu. Bueno, quan comencen a ensenyar imatges, pues, comences a veure que no, que t'estan buscant la volta, no? Que el que intenten és trobar un cap de turc i que aquest, en aquest cas ets tu, ni més ni menys. No? Aleshores, bueno, comissaria, pues, què has de dir? Jo no recordo res, no sé de què em parlen i suma i sigue. I després, bueno, doncs després passa a jutjat d'instrucció, aleshores aquí ja doncs comences a mirar-t'ho, comences a parlar amb els companys, a buscar material de què ha passat aquell dia, de què t'estan demanant, i sort, la mala sort del Ginsu, del Jesús Rodríguez, de la directa, que li van trencar un dit també, coi, casualitats, aquests de la directa i els dits ho porten fatal, tenen que anar amb manoples a treballar. Aquí estem veient el vídeo,
és complicat. Bueno, doncs, el vídeo de la Sònia Calvo, que va poder gravar, casualitats, veieu, ella va tindre que aguantar enmig de la càrrega perquè no podia sortir. Aquesta tanca de la que parlaven la veurem després. Les imatges són complicades de veure, oi? Però la tanca la veiem aquí a terra. Vale? I aquesta senyal que li vam tindre que editar és per anar assenyalant al policia que diu que jo li tiro aquella tanca que hem vist a terra. Aquí on es para el que es veu és com un policia que va darrere colpeja el seu peu i aquest tio doncs, queda aquí clavat. És el tio que queda lesionat. Aquest senyor és el que m'acusen a mi d'haver-li llançat aquesta tanca que veiem a 15 metres de distància i pel qual em porten a judici demanant-me 4 anys de presó i 70.000 euros d'indemnització pels danys d'aquest policia. Vale? Aquest vídeo que grava la Sònia, que el Víctor té un ull acollonant i quan vaig anar a la redacció li dic, tio, que he vist un vídeo que es veu la tanca a terra perquè no veig ningú ferit i tal, em diu, calla, tio, no és aquell que els veu que se'l trepitja? Vale, doncs és aquest vídeo, és aquest policia que després dirà que ha estat agredit per un manifestant o per un fotògraf, perquè tampoc té clar qui sóc ni què faig allí. Jo és veritat que no portava el braçalet, no manifestacions, sobretot de cases ocupades i tal, intento no fer veure que sóc premsa perquè no sempre hi ha gaire simpatia cap a la premsa, des de segons quins moviments. I bueno, ara tenim aquí les imatges fixes d'altres companys, de on es veu el tio lesionat, de com el tenen que ajudar a caminar, on està la tanca, etcètera, etcètera. No? I les últimes imatges que veurem, que són de l'Albert, del País, Albert García, on tenim el número identificatiu, que aquesta és una altra, el número PEM, el tenim a l'esquena, sempre és complicat, no? Perquè el tenen a la part que no veus, perquè normalment peguen amb les mans i que van davant de l'esquena, és una cosa allò de situació, per tant és molt complicat que puguis enganxar-ho. No? Vaig tindre la gran sort de tindre tot aquest material. Tot aquest material arriba a instrucció, és la meva prova de defensa, i tot i així l'acabem a vista oral, l'acabem amb judici, perquè el jutge instructor doncs, bueno, diu sí, sí, vosaltres teniu totes les imatges, tant les que presenta la policia com les que presenteu vosaltres, al vostre favor, però el policia et reconeix una roda de reconeixement i diu que ets tu, que li has llançat una tanca i li has causat aquesta lesió. No? Clar, el que et queda és una mica parat, perquè jo, doncs, per sort meva, no tinc antecedents, no tenia cap antecedent, no m'hi he trobat mai en un judici penal, és que, clar, si apliques la lògica, dius, aviam, però ho hem vist tots el mateix, o sigui, vale, la imatge no és que sigui una imatge genial, però dius, hòstia, és que és collonuda, és a dir, poder tindre aquest segon en el qual les veu, és una casualitat tremenda que la Sònia no caigués per terra, que el Víctor ho veiés i que em pogués dir, tio, sí, tenim això aquí, és a dir, ja és molt difícil, tu arribes amb això en el jutge instructor i dius, bueno, ara quan vegin això, i que tenim el número i sabem que és aquest tio, o sigui, aquí no hi ha volta de full, no? Aquí acabarà i punt. No acaba i punt, tu te'n vas a judici, perquè aquest senyor policia, ell, únicament ell, et reconeix i la seva paraula pesa més que la teva. I dius, bueno, pues ja no és la meva paraula, joder, és que és el treball d'un munt de companys, tenim les imatges aquí, podem reconèixer-lo, hi ha un número que l'identifica, de què m'esteu parlant, no? Bueno, la diferència, a banda que he tingut la gran sort de que m'han absolt, perquè, i tinc que dir-ho, és una sort, no és que tinguessis res a la mà, o sigui, tot això no és res. L'informe mèdic d'aquest senyor que diu el primer dia quan arriba allà a urgències i li treuen la bota i miren allà i diuen sí, té el tendó trencat, vostè té el tendó trencat, però no hi ha cap altra lesió, no hi ha hematomes, no hi ha escarificacions, no hi ha lesions a zones toves, no hi ha res. Tampoc importa. El mateix informe del cirurgià que l'opera i que diu que això és una tendinitis perquè ha vist el tendó, que està malament, està malalt i per això ha patat. No és un tendó sa que s'ha seccionat d'alguna manera, sinó que jo ja portava d'anys, tampoc importa. Perquè al final el que importa és que un jutge digui sí o si no, si te'n vas al Talego 4 anys o no. Per què? Perquè totes aquestes proves, doncs, que, no sé, aplicant una lògica així bastant bàsica, no? Dius, és clar, aquest tio l'ha trepitjat un altre policia i està a prendre pel sac de la tanca de la que diu que li ha fet mal, doncs no ho veu només ho veig jo i els meus companys que m'han passat el material. Aquella gent no ho veu. No? Aleshores, el que et fot pensar és que estem allí amb el cul a l'aire, i perdoneu l'expressió, que és molt lletja, potser, o per almenys és clara, estem totalment amb el cul a l'aire. Treballem al carrer amb tot el que pot suposar. Tenim, per sort, hi ha una solidaritat entre companys que et pot ajudar, però que efectes
clars i concisos, te'n pots anar el talego per la cara, perquè encara i amb això vam estar a això de no acabar a la presó. La fiscalia acusava perfectament i la raó de la fiscalia era, bueno, vostè porta molts anys treballant, tenim el seu carnet de premsa, el contracte que té des de fa 12 anys amb un diari, però pot tindre un mal dia i donar-li per agredir un policia. Que dius, pues sí, puc tindre un mal dia, realment, però no és gaire normal. No? Aleshores, bueno, el meu cas potser és bastant senzill, és un muntatge com qualsevol altre, és trobar un cap de turc. Per què? Perquè la policia té un valor cap a qui gestiona la nostra societat que no el tenim els fotoperiodistes o els ciutadans. A banda d'això, millor callo ja un moment perquè rajo no jo, no? I ja una mica crec que ho he deixat bastant clar. No? Merci. Merci a tu. Bueno, és que els tres temes, en el sentit dels quatre casos, són bastant importants i potser la primera pregunta és, de veres, o sigui, quins són els principals problemes que trobem cada dia? O sigui, si això és el que passa sempre, si és el més greu, si és una problemàtica més recurrent però amb diferent intensitat, no sé, com ho veieu, Clemente? Com... Yo es que los cuatro problemas los veo como se derivan de cosas para mí anteriores, ¿no? Que tienen que ver un poco con la esencia del casi del fotoperiodismo, ¿no? Con la situación actual que estamos viviendo, ¿no? Yo creo que hay como un problema como teórico, ¿no? Del que se derivan varias cosas entre las cuales están las que nos ocupan, ¿no? Hay como desde hace unos años yo creo que hay como que somos víctimas todos además, como una especie de descrédito de las imágenes que producimos, ¿no? Bueno, no sirven para nada, ¿no? Realmente. Entonces, bueno, yo creo que es algo que se inicia hace ya muchos años que bueno, ya se ha teorizado mucho, ¿no? Desde la posmodernidad, ¿no? Se dice que las imágenes, sobre todo documentales o fotoperiodísticas, no sirven para contar las cosas que pasan en nuestras ciudades, en nuestras calles. Entonces, somos incapaces absolutamente de contar nada con ellas, ¿no? Yo creo que derivado de esto se produce como una especie de proceso como de gentrificación, ¿no? Ya no de barrio, sino de lo documental o de lo fotoperiodístico, ¿no? Digamos, se produce esta especie de descrédito, no podéis contar nada con imágenes fotográficas, no hay manera humana, teórica de hacerlo, ¿no? De esto se han encargado mucho, pues, a muchos teóricos que conocemos en esta sala abundantemente. Entonces, como bueno, no podéis contar nada, os expulsamos de ese espacio, ¿no? Ese barrio del discurso documental, y una vez que, no, que yo lo que creo, una vez que estamos expulsados, pues hay alguien que ocupa nuestro espacio, ocupa nuestros discursos fotoperiodísticos, a mi modo de ver, con imágenes, digamos, vacías, ¿no? O despolitizadas o desactivadas, ¿no? Para mí esto es bastante importante, ¿no? El otro día, oyendo el juicio del Procés, me recordaba el último alegato de Melero, no sé si os recordáis, como decía aquello de la rebelión posmoderna sin armas, ¿no? Pues en este caso es un poco lo mismo, ¿no? Es como esos discursos posmodernos documentales sin imágenes fotoperiodísticas realmente, realmente politizadas y que nos hagan tomar conciencia de las cosas, ¿no? Y entonces esto yo creo que, bueno, pues una vez que estas imágenes que nosotros producimos, las que hemos visto, las mismas tuyas, ¿no? Marc, son sospechosas y yo creo que en un clima de despolitización molestan mucho, ¿no? Entonces, pues como molestan mucho, pues vamos a aplicarles estas cosas que estamos sufriendo, ¿no? Pues la ley Mordaza, ¿no? O sea, son, digamos que yo creo que son imágenes que ya no tienen cabida ahora mismo, si nos, a mi modo de ver, ¿eh? Si nos fijamos en la calle, en la prensa, este tipo de imágenes ya no tienen espacio de ningún tipo, ¿no? No se pueden mostrar muchísimas cosas de las cuales se ha ocupado el fotoperiodismo hasta ahora, ¿no? No se pueden mostrar muertos, no se puede mostrar gente sufriendo, no se puede mostrar... No sé, yo creo que el fotoperiodismo clásico, como lo entendemos, casi es como una arqueología, ¿no? Que casi está ahí como metido en el siglo XX, ¿no? El otro día, hace cuatro días, coincidí con Pepe Baeza en Valencia en una clase a una gente de un máster de fotografía y, bueno, yo les enseñé un trabajo mío sobre una chica marroquí que murió al llegar en una patera a Granada y su cuerpo es repatriado a Marruecos, ¿no? Entonces, había fotos y había vídeo, ¿no? Entonces, había una escena que era la llegada del cuerpo al pueblo de Marruecos y, bueno, pues era una escena de dolor tremendo, ¿no? La madre se tira al suelo, la gente empieza a llorar, en fin. Y, bueno, yo ya venía con dos familiares de la niña, entonces yo tenía, bueno, como decías tú, cierta... Había hecho mi acercamiento y, en fin, tenía aquello controlado porque estaba solo. Bueno, pues
nadie prácticamente, de un, no, no sé, un 90% de los alumnos y alumnas que había allí, o sea, no entendían el por qué tenía que estar yo allí haciendo eso, ¿no? O sea, ¿qué derecho tenía yo allí a contar absolutamente nada? No eran todo tipo de problemas, pero eran problemas como de fondo, ¿no? O sea, no entendían el por qué había que contar eso, ¿no? Y además no había manera de hacerles entender que, bueno, pues que el fotoperiodismo sirve para, pues para contar lo que nos está pasando, ¿no? Y que hay muchas formas de hacerlo, como tú decías ahora mismo, ¿no? De forma respetuosa, en fin, pero hay que contarlo, ¿no? Estas fotos que veíamos. Entonces, no entendían. Entonces, para mí estos son problemas gravísimos que nos llevan luego, bueno, ya que no se entiende, pues vamos a impedírselo también, ¿no? Que haga, que esta gente haga cualquier tipo de cosa, ¿no? Y yo creo que el último problema también derivado, que es muy importante, ya es, pues, se deriva de lo mismo, ¿no? Ya que no sirve para nada, no podéis hacer nada y tenéis mil problemas policiales y legales para hacer todo, pues ya el problema económico es el que ya nos ha, a mi modo de ver, nos ha rematado ya, ¿no? Casi la crisis, ya de alguna forma, pues antes comentábamos ahí fuera, ¿no? Que es una profesión que casi se ha evaporado, ¿no? Ya no hay encargos, porque ¿qué encargos va a haber si vuestras fotos no sirven para contar nada y son sospechosas de todo? No las necesitamos para nada. Entonces, pues que, no sé, las tarifas se han desplomado, o sea, es un poco todo como un pesimista, pero yo lo veo así como, bueno, hay una concatenación de problemas, no sé. Mireia, tú, como... Ho ha explicat molt bé, ja. Es que, no, lo que decías, Clemente, que quizá el tema económico, que lo hemos dejado para el final, quizá, sí. Pero que, no, que está bien, porque uh-huh. Hay cosas más importantes que el dinero, sí. ¿No? Por desgracia, para los que no tenemos, pues coño, resulta que el dinero quizá es lo más importante. Pero también marca una diferencia importante. O sea, el que haya caído el valor en mercado también nos limita la posibilidad de defendernos. Claro. Y aunque parezca un poco quizás exagerado, ¿no? Pero no lo es que tenemos que tener la posibilidad de defendernos. O sea, es básico para poder hacer nuestro trabajo el saber que nos podremos defender, porque si no es hoy, es mañana, tendrás un problema. Es el tema de que si estás en los lugares que se generan conflictos y encima te dedicas a la parte gráfica de intentar narrarlo, no tienes más narices de verlo para poderlo mostrar. Y eso obliga a una distancia muy corta con la situación conflictiva. Y ya no hace falta ir a zonas de guerra, que pues vale un montón de dinero y les pagan una mierda igual, ¿no? Es que en la esquina de tu calle un desalojo es una zona de conflicto y si lo fotografías te puedes encontrar con un problema y tendrás que defenderte. Y si encima no cobras o cobras una mierda, a ver cómo narices, perdón, hablo fatal, yo solo digo palabrotas, pero bueno. Si cobras muy mal, ¿cómo lo harás para pagarte un abogado para que te defienda? Y si haces de panadero, puedes tener un problema y necesitar un abogado. Pero si haces de fotoperiodista o fotografía documental o imagen documental, que tengamos muy claro que no es que lo vas a necesitar, es que es de obligación, o sea, tienes que conocer a alguien que te pueda salvar. Después, claro, ¿de qué sirve? Si todo está desacreditado, no te van a pagar, no te harán encargos, pero aquí el WordPress Photo, las dos semanas que está en el CDB, está a petar de gente que va. O sea, hay muchísima gente que se va y es como referencia máxima. O sea, se genera como un cortocircuito bastante curioso que a mí, bueno, lo que dice lo comparto bastante, pero me choca porque es como que está pasando entre la audiencia y... toda la industria, decimos, del periodismo, del fotoperiodismo. O sea, como una ruptura bastante tocha en eso, ¿no? Sí, yo creo que la imagen, como he dicho antes, está muy desprestigiada. Yo creo que hay una generación ya, a partir de un momento de hace unos años, que no son capaces de leer estas imágenes que tú dices del WordPress Photo. Quizás pertenece a esa arqueología que he dicho antes, ¿no? Y quizás porque, no sé, se ha instalado... tono de lo que decía antes, ¿no? Se ha instalado la sensación, no sé qué pensáis, de que se es más eficaz simulando situaciones, haciendo todo tipo de simulacros, escenificaciones, eso es lo que a mí me tengo esa sensación, ¿no? Para contar algo, que yendo efectivamente me refiero a las fotos, las que acabamos de ver, las tuyas, ¿no? A esos campos de refugiados, etcétera, que al final cualquiera que haga un simulacro, una escenificación, algo así, funciona mucho mejor. Hay una generación que lo lee mucho mejor que las fotos de Mark, ¿no? O de cualquiera de los que podemos estar aquí, ¿no?
Yo tengo esa sensación, entonces, no sé, me produce una sensación extraña. Lo del WordPress Photo yo casi lo englobaría en una especie como de, no sé, de un hilo que queda colgando, pero sin mucha importancia para mí también. Por otra parte, imágenes para mí muy, muy estereotipadas también y que son muy fáciles de leer, ¿no? Que esa es otra, ¿no? Que es quizás si produjéramos imágenes con más menos estereotipadas que las que habitualmente el WordPress Photo premia, pues quizás ganaríamos en, no sé, en calidad, en credibilidad delante de cierto tipo de lectores que ahora están ya como muy, muy avisados. Quizás es algo que necesitemos también, ¿no? Ganar un poco de calidad aún, ¿no? De apostar también por profundizar también en la calidad de lo que hacemos, ¿no? ¿Com ho veus? No ho sé. Bueno, jo a veure, jo per guanyar-me la vida no faig fotoperiodisme perquè no me la guanyo fent fotoperiodisme. Faig fotos de nens, de famílies, amb estil de fotoperiodisme, però que, per posar un exemple, col·laboro amb el Diari de Sabadell i a mi 10 encàrrecs del Diari Sabadell em suposen el mateix que econòmicament que una sessió amb una família. Clar, llavors tinc 3 fills, prefereixo fer una sessió a una família i tenir més hores per estar amb els meus fills que fer 10 viatges a Sabadell per cobrar el mateix. Jo amb el que diu la Mireia estic exactament igual. Jo, bueno, també perquè jo soc fotògraf i a mi em sembla genial intentar tocar tots els pals, no? Perquè bueno, no només has de fer una cosa. No? Per altra, el fotoperiodisme és quasi un vici, realment. O sigui, te dejas de les drogues i te pones con el fotoperiodisme. És una cosa que ho fas perquè t'agrada i perquè ho sents i perquè vols fer-ho. I perquè encara som uns romàntics i ens creiem que algú del que fem té que tindre algun sentit, encara que només sigui perquè quedi. Constància. Bastant absurd en una època on tothom porta un telèfon i quasi ja no mira el món a través del telèfon, per tant, fotografiem tot. No és que quedi, és que tenim una quantitat d'imatge de tot que avorreix, però vols pensar que quan es fa amb una intenció té un valor afegit i que t'ho valorin o no ara, des del punt de vista econòmic no és el que dèiem, no és el més important. El més important és que existeixi, que potser d'aquí 10 anys tindrà el seu valor, o si no el tindrà per tu, tu ho has fet, tu ho has mostrat. No? Tot i així, clar està, jo tampoc puc viure el fotoperiodisme. Jo em dedico a la fotografia, toco tots els temes que puc, perquè de tant en tant puc fer el meu projecte, que és el que a mi m'interessa. Per altra, de com estigui valorat o no valorat, clar, potser és el que vam parlant també amb el Víctor, no? Clemente, no me'n recordo. Les crisis, em sembla que és una... Segons en quin estrat social estàs, la crisi és una forma de viure, o sigui, que ja potser no li diguem crisis, i esto es lo que hay, esto es lo que hay. Llavors, hi ha gent que pot treure coi, pues ara quan parlem del WordPress Photo, hòstia, hi ha uns noms i uns, no? Unes estrelles del rock dintre de... que s'han guanyat, potser, o no, i això no em poso a valorar-ho perquè, hòstia, gustos, colors, no? És a dir, que cada un veu com vol, no? I aleshores, pues, potser hi ha una gent que pot estar fent això i que encara se'ls hi manté... No sé, ara pensem sobre la Seba Salgado, no? Per mi és el gran mestre i dius, joder, no parlem malament d'ell, és a dir, però bueno, pues, hi ha gent que pot fer uns projectes acollonants i tal, i després hi ha gent pues, com nosaltres o com el Marc que diu, vale, he fet 16 viatges, dels quals he recuperat 4 i encara content que he recuperat algun, no? I encara content que he fet el que jo volia fer, perquè després pues, vaig i m'ho curro al diari, però que jo el que vull és explicar històries en profunditat, no? El problema després ja no és un tema de valor econòmic, per desgràcia és algo més profund, i és de que no es valora tampoc ni per què ho fem. O sigui, en realitat a la gent li importa 3 collons el que passa a una altra persona. El nostre problema crec que ja és de cultura i educació, o sigui, no sé si somos, antes éramos mejores o, y ahora somos peores, no ho crec, no? El tiempo pasado siempre fue mejor, pero no es así. Però sí que és veritat que en realitat nos da mucha pena, però pasamos página muy rápido. Todas las desgracias que pasan, vemos tantas que al final nos agobia. Y he de reconocer que a mí, que intento hacer este trabajo y tal, hay momentos que también un poco me agobia. Intento pasar una imagen que no sea tan angustiante porque al final tampoco podemos cargar siempre con toda la desgracia, ¿no? Del mundo. Aleshores, además de cómo se valore y si podamos sobrevivir o no con ello, es que quizá se está perdiendo la necesidad de hacerlo. Sería duro, ¿no? Pero dius,
Serà veritat? No ho sé, no? Jo... No sé. Vale, vale. Què dic, no, no, és que... Sí. Sí, sí, realmente. Yo creo que sí, yo creo que tienes razón. Y es más, yo creo que si ahora nos ponemos a buscar fotografías, fotoperiodísticas, digamos, o documentales, yo creo que no están en ninguna parte. Yo no sé dónde están realmente. O sea, ¿dónde están realmente? En los medios ya no están. Eso ya desapareció, ¿no? Completamente. Entonces, al final, ¿dónde están? Que te vas tú como él, como cualquiera, y van a un festival, o es que tiene un punto como casi masturbatorio, ¿no? O sea, vas allí, sí, no ganas, sí, un duro, total, sí, es un anista, ¿no? O sea, no ganas nada, pierdes cantidad de dinero, al final interesa a cuatro, porque los demás ya no les interesa el campo de refugiados, porque les interesa más algo que haga un artista que va y monta una instalación con unos chalecos y tal, porque claro, ya molesta menos, ya no te ponen delante a esa gente que ya te jode verlos. Claro, entonces, pues es mucho mejor lo otro. Hay más dinero porque, digamos, que en ese proceso de gentrificación, a mi modo de ver, también el mundo del arte se metió, muchos fotógrafos documentales se metieron porque, como no había dinero en los medios, habían desaparecido, pues se iban a las galerías y tal. Pero claro, al ir a una galería, pues ya te cortan un poco también las alas, porque una galería se trata de vender también. Entonces ya no vas a poner según qué cosas. Entonces es todo como que yo no encuentro estas ciertas imágenes de calidad en ninguna parte, no sé dónde estarán. Pues las tendremos algunos, muchos, pero no sé la salida, ¿no? Y entonces ya económicamente, pues claro, repercute tanto que ya, pues, creo que es difícil. Sí, sí, sí. Y para volver un poco atrás sobre el tema, claro, de la situación de cadascú, relaciones con las fuerza de seguridad, porque claro, tú estás en Pamplona hoy. Sí. Claro, aquí estamos en Cataluña y hemos tenido tenemos los Mossos. Y ¿qué tal la relación con las fuerzas de seguridad? ¿Cómo va? Claro, en tu caso, Mireia es bastante importante y es tela, porque es súper fuerte, pero ¿de qué año eran? ¿90, 2000? 98. ¿Y ahora las relaciones cómo ha cambiado? O sigui, de las vegades que baixes al carrer. Bueno, depèn. Ara, a mi m'ha sorprès alguna manifestació aquest any que deurien haver-hi ordres de més amunt i que ens apartaven allò, sisplau, deixa'ns passar, no? No sé si va ser el 21D, diria, sí, sí. Que va ser, que jo al·lucinava, no? Perquè a més érem 40 fotoperiodistes i no podíem passar els antidisturbis i encara ens demanaven, quasi sisplau, deixeu-nos passar que hem d'anar allà a pagar aquells, no? Però no, jo a veure, jo m'he trobat més d'una vegada amb que costa creuar els cordons policials. Jo no sé si és que sóc jo que tinc cara de terrorista, més que no ho sé. Però molts cops m'haig de discutir i dir, escolta, dic, però sí que no ho veus, porto el braçalet, allà dins en tens un altre amb el braçalet. Per què jo no puc, no? I fins que no li dic, vull parlar amb el teu superior. I llavors de cop és com, bueno, va, passa, passa. I no ho sé, jo m'hi trobo molt, no sé si el per què no t'ho sé dir, perquè els que em van pagar eren nacionals, els Mossos no em coneixen tant. Bueno, yo toda mi experiencia con policías, con cuerpos de fuerzas de seguridad del Estado y tal, ha sido siempre mala, ¿no? Siempre malísima. Entonces, bueno, como he dicho antes, ¿no? He hecho un trabajo largo sobre el conflicto de Euskal Herria, entonces siempre he tenido todo tipo de problemas de rotura de materiales, incautación en aquella época de carretes, de retenciones, o sea, siempre. Pero bueno, aparte de este trabajo, yo siempre creo que siempre he desarrollado mi trabajo contra ese tipo de fuerzas, ¿no? Que al final lo que yo creo que está en su ADN también impedirte que hagas cualquier tipo de cosas, no en un conflicto, sino también en cualquier tipo de situación, ¿no? Bueno, para mí son elementos a evitar siempre que se pueda, ¿no? Y siempre de la manera, al menos para mí, yo creo que todos, ¿no? De la forma más elegante y discreta posible, ¿no? Entonces, cuanto menos enfrentamiento, cuanto menos te vean, cuanto menos todo, mejor. Porque al final lo que tú quieres es hacer tus fotos de la forma más eficaz posible. Yo creo que, como digo, en su ADN, yo creo que está impedirlo, ¿no? Impedirlo completamente, impedirlo de todas las formas posibles. Bueno, impedir que se documente lo que está pasando porque, claro, sí. Por si acaso. Sí, o sea, sí, es claro. Como... Uh-huh. ¿Y si entre tú?
Jo volia dir una cosa, que potser quan fem això dels debats i tal, després queda el turno de preguntes, però que quizás és més interessant si, sí, si la gent habla al mateix temps, perquè jo digo les mismas tonteries moltes vegades i molt ràpid perquè no se note, però dius que podeu participar perquè seguro que decís coses més interessants que jo. A part de l'inciso, gràcies si participais, així no ens sentim tan solos. Jo, a veure, jo con la policia o con las fuerzas de seguridad del Estado, antes de hacer fotografía, yo me crié en un barrio de periferia, entonces siempre tienes un punto de vista ya muy claro con lo que es la policía. No son los tuyos, no están para ayudarte. Es decir, yo en el barrio no veía urbanos que ayudaban a cruzar abuelitas la calle. Bueno, es que no veías ni al urbano, o sea, no estaban por allí. Cuando venían, venían un par de coches, ¿no? Ya con ganas. Entonces, como trabajo, nunca me han facilitado el trabajo. Pero no porque no quieran que yo documente una situación porque crean que soy peligroso. Yo no soy nadie, no me conocen de nada. Lo que soy es un matado, o sea, uno más. Por tanto, no. Entonces, yo creo que sí, que así en general es, ¿para qué facilitarles el trabajo a gente que nos puede tocar las narices? Aunque luego nunca les tocamos las narices, pero pues, aunque tengas el material que demuestra que ellos han hecho mal o incluso han cometido un delito, tampoco pasa nada. Si te están juzgando a ti, no a ellos. No funciona así, ¿no? Pero además de que no haya sido fácil, o bueno, lo que nos ha pasado a todos, ¿no? Que el tema de cordones de seguridad, el no cruce la línea, una línea que no existe, entonces el tema de imaginarte la línea y es complicado y ellos nunca te explican dónde está, es un juego bastante absurdo, ¿no? Entonces, somos adultos, ¿me puede decir usted hasta dónde? Y tal, no, porque es más divertido que tú te equivoques y yo te dé un porrazo, aquello de para que sepas que aquí, donde empieza mi porra, acaba tu libertad, ¿vale? Luego, además, pues te encuentras los casos que hemos estado narrando y que hay muchos más, ¿no? De que es agredir a la prensa, que no es algo que ahora, porque estamos como todos muy sensibles, ¿no? El tema de Cataluña, al menos aquí, ¿no? Lo que pasó a partir del 1 de octubre y tal, no es algo nuevo, ni se lo han inventado ahora, es algo que es sistemático desde siempre, porque la prensa o molesta, así de entrada, o molesta pues porque sí, porque puede ser un ojo que muestra lo que sucede, o directamente porque estás en medio. Eso también puede pasar. O sea, como tú tienes que estar allí, cuando empiezan a llover palos, es fácil que quien está cerca se los lleve, sea prensa o no sea prensa, ¿no? Entonces, la relación con ellos nunca ha sido cómoda, porque siempre hay una predisposición a que te maltraten, porque suelen ser prepotentes y no es fácil generar un diálogo, aunque a veces luego te has encontrado alguno simpático, no digo que no, ¿no? Y además de, pues porque sí, porque directamente ya es otro punto de vista, yo no lo sé cómo debe ser la academia de policía, pero no creo que nos vean como a ciudadanos, porque tampoco ven a los ciudadanos como ciudadanos. Cualquiera que sea una situación de conflicto, una manifestación, un desahucio, pasa a ser un posible enemigo de la sociedad. Extraño forma de verlo, ¿verdad? Porque dices, somos la sociedad, tío, nos estamos quejando porque la sociedad debe quejarse cuando hay cosas por las cuales. Pero no. La sociedad es aquella gente que no molesta y paga los impuestos. Todos los demás que se quejan y molestan pasan a ser enemigos o pseudoenemigos. Yo creo que también es un punto de vista. Yo no sé cómo se los explican a ellos, ¿no? Es decir, igual una parte estaría bien que en una de las clases de la academia les dijeran, no, mira que la gente que va a las manifestaciones también podría ser tu vecino o tu tía. Estaría bien, no lo sé si lo hacen, yo creo que no, creo que es otra forma de ver. Habéis sacado dos cosas interesantes entre brazalete y carrete, rotura de material, pero a mí me gustaría decir una cosa sobre este tema, porque creo que sea una función también del fotoperiodismo controlar quién nos controla, en el sentido, es una cosa que, por una banda, claro que siempre te ven como, bueno, el tío que arriba y molesta perquè està fent fotos i pot trencar el meu relat únic d'única documentació, però de l'altra banda, jo considero que tot i que les relacions no són bones, hi ha una tasca que és de dins del periodisme, que és controlar qui ens controla, que és la feina mateixa que es fa. I que a vegades ens oblidem col·lectivament perquè, bueno, per buscar la foto que ven més, que és més fàcil per llegir o que no serveix perquè moltes fotos que es fan en àmbit antirepressiu, com el vídeo que tu has mostrat, no és un gran vídeo, o sigui, no guanyarà el WordPress Photo absolutament, ni serà, o sigui, és molt mogut i tal, però al final serveix. I és una cosa per reflexionar, penso. I d'altra banda, clar, heu tret aquests dos temes del braçalet i la rotura del material. I jo aquí tinc, bueno, preguntes del pal. Què penseu del braçalet, per exemple? Ho veieu útil, no ho veieu útil? Serveix, no serveix?
Un gran debate este, que es el histórico. Yo a lo largo de mi vida no he usado casi nunca este tipo de elementos como el brazalete, pero alguna vez sí. Yo lo veo como algo únicamente utilitario, ¿no? O sea, utilitario que me pueda servir a mí para conseguir lo que quiero hacer en ese momento. Quiero hacer determinadas fotos y si para hacerlas tengo que ponerme el brazalete, pues lo hago. Normalmente yo rechazo siempre la utilización porque viene un poco la cruz, ¿no?, de la moneda, que es que ese brazalete o esa acreditación, bueno, en este caso el brazalete, te marca de tal manera, te señala de tal manera que, bueno, en mi forma de trabajar, pues yo me siento muy incómodo, ¿no? Cuando ya de alguna forma todo el mundo que está presente en un escenario, en una manifestación, en cualquier historia, sabe perfectamente, ya no hablemos del chaleco, ¿no? Que por un chaleco, un brazalete, pues tú eres el fotógrafo. Entonces, para mi forma de trabajar, pues no es bueno, ¿no? Y quizás hay otros fotógrafos que sí se sienten mejor o más identificados y más, no sé, más capacitados para hacer su trabajo. Entonces, si a mí un brazalete me permite pasar una barrera policial o acceder a un sitio o un chaleco, lo mismo, pues yo lo utilizo. Es como los carnés, ¿no? Bueno, pues no sé, yo he utilizado diversos carnés según, porque claro, todo depende del contexto en el que trabajes, ¿no? Pues no sé, por ejemplo, un ejemplo barato, no sé, para hacer unas fotos en según qué lugares de Madrid, igual lo más conveniente no es llevar un carné de la Asociación de Fotoperiodistas del País Vasco o la de la UPIF, ¿no? Igual tienes que llevar otro que pues, te va a neutralizar ya de alguna manera. Ah, pues mira, es de la ANIGP, que es, no sé, son todos los madrileños en de eso. Entonces, no sé, depende, todo muy utilitario. Yo creo que hay que llevar como hay un montón de acreditaciones para ir salvando barreras y permanecer, por lo menos en mi modo de trabajar, de lo más discreto posible, que bueno, a mí es lo que más me gusta, ¿no? No sé. El braçalet, a veure, no, a mi tampoc m'agrada gaire, però sí que és veritat que sobretot quan hi ha controls policials doncs et facilita el poder passar la barrera aquesta que posen. Però, clar, per exemple, vaig anar a Madrid, a la Mani, i podria estar tot més unificat, perquè, clar, em vaig posar el braçalet i anava com els policies nacionals que van amb un braçalet taronja allà. I bueno, jo el braçalet el tinc de fa poc, perquè, bueno, perquè com que, no sé per què, l'havia tingut, però ara feia molts anys que no el tenia, i la veritat que sí que a l'hora d'estar davant dels Mossos m'ha facilitat el meu treball una mica, almenys no em barren el pas tota l'estona, em deixen una mica més de mobilitat. Bueno, el tema, la pregunta era el tema braçalet i tal, no? Sí. Una mica per la identificació com a premsa, no? perquè ens hem de fer veure. Home, ja quan veus un tio amb càmera i tal, dius, bueno, pues igual és premsa, també és veritat que ara tothom té càmeres, i dius, ah, pues igual lo és o igual no, no. Jo no crec que tingués que ser tan important, perquè dius, el dret a estar a una manifestació és de qualsevol ciutadà, dius, quins nassos que tinguis que fer veure que tu ets premsa i tens més dret o no, no? Però bueno, per altra, estic segur que, i alguna vegada m'ha anat molt bé, poder-lo tindre, pues, el que dèiem, perquè t'identifiquin com a premsa davant de la policia, no amb els manifestants, que l'està. A mi no m'agrada treballar amb ell, amb la mesura del possible no me'l poso, només me'l poso quan veig la cosa molt magra, que no serveix com a escut perquè no et piquin, sinó més per un tema de detencions, no? És a dir, almenys si em detens sabent que sóc premsa. Ja veremos para què sirve després. Sirve. Una de les preguntes de les poques que em va fer la fiscal en el judici era, vostè anava amb el braçalet de premsa? I la meva resposta va ser no. I ja no els hi va agradar. Dius, per què? No, tu no ets premsa, posa tal. No? Dius, bueno, no, doncs perquè una mani d'una casa ocupa, quan les ampolles no arriben a la policia, molt probablement arribin a la premsa. I és una forma de fer punteria, perquè el taronja es veu bé, també. No? És a dir, no, és una cosa i l'altra. No? Dius, a los de naranja, pam. No? Aleshores, doncs no m'agrada també perquè és el que dèiem, o que encara que no tingui res a veure amb la manifestació, el treball del Marc, per què l'hem vist tan bo? Bueno, no ho sé vosaltres, a mi m'ha semblat un treball de puta mare. Per què? Pues perquè el tio s'ha dedicat el temps necessari a estar amb la gent. Per poder ser, mai seràs un més, però almenys no ets un estrany. No? El portar una cosa que t'identifica, ja no et dic el xaleco, que ja sembles que has tingut un accident amb el cotxe, no? El tema del braçalet el que et fa és que et diferencia, i això
per mi, per treballar, no em sembla d'entrada positiu, perquè si tu pots estar entre la gent, primer pots captar coses que si tens que estar a una certa distància no pots, i també perquè t'enteres de què passa i potser fins i tot pots preveure què pot passar perquè sents parlar la gent i tal, i ostres, passarà això o no, volen fer això o no, no. Per altres sí que, aquesta és la part negativa de la diferenciació del braçalet, que no m'agrada o no em sembla interessant, la part positiva és que bueno, doncs sí que la tenen fins a cert punt en compte, no per a cops, però sí que en un moment donat, doncs quan les coses passen més enllà de que són els cops, et pot servir per un moment donat bueno, treure una mica de coll o que s'ho mirin una mica, no? I que si la cosa es posa de veritat molt lleig, diguin, bueno, però vamos a ver, este tipo es prensa i tal, igual no és tan normal que intente reventar la cabeza a un policia, no? O sí, però ens ho mirarem. Si no, i et consideren un manifestant, per exemple, jo parlant de manifestació, des del meu cas, és molt probable que donin per fet que tu anaves allà a intentar rebentar el cap a un policia. Que no anaves a queixar-te d'alguna cosa que creies que t'havies de queixar. No? Aleshores, té la seva part positiva, la seva part negativa. Jo crec que la part negativa és també de com ho prenen els policies. O sigui, en realitat els dona igual que portem el braçalet. I aquest és el problema, no? És a dir, que nosaltres el tenim, hem de tindre'l en compte, hem de marcar-nos quan estem treballant perquè vaya a ser, però després veiem que ells, doncs, bueno, si tenim un bon dia, doncs li donem un valor i si tenim un mal dia, ens la pela que portis un braçalet o que et portis una hèlice en la cabeza, saps? O sigui, què més dona? És complexa. Jo he notat també una tendència a poc a... Quan, abans que comenci la mania, abans que comenci, diem, la movida, o sigui que... Mm-hmm. Abans de tot, ja marcar-te, com ja posicionar-te en un lloc concret. Tu, premsa, sí, per aquí. Claro. Tu, manifestante, per allà. Pues... Sí, sí, col·locar-te per zones, ja, que és genial. Jo... És una primera tendència que és bastant recent. Abans això no passava, a veure com... No. Bueno, a veure què tal, a veure què toca. Però és que també jo he trobat que ara a les manifestacions aquí a Barcelona, clar, jo he estat molts anys sense fer manifestacions, perquè ja ho he dit, tinc tres fills, vull dir, llavors el fotoperiodisme i maternitat és bastant incompatible... vaig estar diversos anys sense posar els peus al carrer, com aquell qui diu, i quan els he tornat a posar he flipat de la quantitat de fotoperiodistes que hi ha al carrer. Vull dir, és que jo no sé com no ens peguen més, la veritat, perquè és que no els deixem, o sigui, a vegades és com hi ha més fotoperiodistes que manifestants, no ho sé. Però tots amb el braçalet o... Ja posicionat? No, pregunto, no sé, per entendre la diferència. Molts amb braçalet i després uns quants sense. Vale, potser no, però aquesta democratització s'ha generat també això. Si algú té alguna cosa a dir, que ho digui, també perquè hi ha companys aquí, o sigui que també potser podeu dir la vostra. No, és que jo xerro molt per no dir res. Mira, hi ha tres mans. Merci. Bueno, sí, se sent bé. El del braçalet és un debat molt interessant i com molt extens dins del gremi, jo crec, però o sigui, des del meu punt de vista sí que obre portes per creuar cordons policials i tal, però al mateix temps, com deia el Víctor, en segrega de la manifestació o d'allò que estem cobrint. És una separació entre allò que volem explicar amb allò que nosaltres som els que ho expliquem. No? I el fet de separar-nos i assenyalar-nos és un debat que teníem... Mira, de fet, amb tu crec que el vam tenir. Que en el moment en què la policia sap que tu estàs explicant que pots arribar a explicar una cosa, ja s'asseguraran de fer allò que no han de fer quan tu no estiguis davant. Per tant, a ells els interessa molt i els va molt bé que nosaltres no ens identifiquem com a fotògrafs, com aquell ull que veu les coses, perquè així, bueno, perquè així ens tenen allà com xais en una cantonada. No? I a part també el que dèiem de... que hi ha molts fotoperiodistes al carrer i la democratització aquesta també del braçal i tal, que al final el braçal és difícil d'aconseguir, a més pels que estem començant, però un cop el temps ja està i si no també hi ha moltes falsificacions d'aquest braçal. I hi ha molta gent que va de color taronja sense ser premsa professional o acreditada com a professional, i això també fa que deslegitimi tota la feina del professional veterà o no, que sí que fa aquella feina amb una finalitat més enllà del pur oci o ganes de fer la feina així. No sé si m'he explicat. Sí. Sí.
incís mentre arriba la següent, ara el que dèiem d'això del marcar-te o no, jo recordo quan ho rodegem al Parlament, que ara ve aquesta, però que hi haurà mil, quan es va rodejar el Parlament el 2011, que va haver-hi un moment en què de cop i volta agafen a la premsa i la posen tot en un lloc. Però com a xais, realment, com a xais, que dius, faltava... Bueno, els pastors ja sabíem qui eren, i pam, jo no portava el braçalet, per tant, a mi em van deixar estar on volgués. Després, què passa? Que van carregar, van muntar tot aquell espectacle que vam veure per la tele, no? De pots de fum i tal. Ningú feia res, però o sigui, jo era com un pícnic, o sigui, tot de famílies i gent gran. El 2011, al juny, em sembla... 27 de juny, diria. Encerclem el Parlament. Clar, i no va haver-hi violència de cap tipus. És que ni siquiera va parlar la policia, perquè bueno, van carregar un moment, van apartar la gent que estava asseguts, que no deixaven passar el tema dels polítics i tal, però que realment el que va passar al final, oh, pots afumir, el semblava un escenari de guerra, i la gent, pues, a aquella distància, mirant-s'ho. Però el que vam veure, i la imatge que es transmet a la gent, és, ostres, quin pollastre s'ha muntat aquí i tal, perquè veiem tot allò, no, els policies amb les escopetes al fons... No passava res. I la premsa on era per poder-ho mostrar? Pues, a una distància prudencial. No? Serveix per les dues coses. Jo crec que el que deia Cira és molt interessant. O sigui, serveix també perquè ells tinguin molt clar on som i de quina forma gestionar la informació que podrem donar del que passa. He demanat, un moment. Aviam, solucions perfectes no n'hi ha. Això ja se sap. No? I jo sí que volia... fer esment de que la diferència a vegades de portar una acreditació o no portar-la doncs pot condicionar a vegades el mateix resultat de la feina. Per exemple, s'ensorra una barca a Banyoles plena de turistes francesos i allà s'ajunten, vull dir, la premsa local, la premsa, vull dir, catalana, la premsa nacional, la premsa francesa, tots els mitjans, és una zona acordonada perquè hi ha hagut un mogollon, vull dir, de víctimes. Home, a veure, vull dir, allà o vas acreditat o és bastant obvi que no podràs accedir a una distància suficient per, per captar una imatge. Això és una. La segona reflexió que hi ha amb això és, a veure, quan tu no vas identificat, quan tu no vas identificat i la policia es passa, cosa que acostuma a ser més freqüent del que hauria de ser, doncs tu pots posar una denúncia. Però ho hem vist moltíssimes vegades, que amb la immensa majoria de casos, per no dir tots, aquestes denúncies que es presenten d'un ciutadà que té dret, el dret a captar imatges, com tots els ciutadans ho tenen, però presenta una denúncia perquè l'han cascat, això acaba arxivat sempre, sempre acaba arxivat. I com a molt, vull dir, això constitueix un abús d'autoritat de la policia, un abús d'autoritat. Això vol dir un judici de faltes. Un judici de faltes significa, vull dir, que l'interessat, o si està en una organització, l'organització que tingui darrere, s'ha de rascar la butxaca amb raó sense guanyar o perdre, això li costa diners. Cada vegada que un policia escriu una denúncia de obstrucció, desacato, desobediència, etc. Això, vull dir, costa pasta en qualsevol dels casos i moltes vegades no té cap conseqüència, no es pot perseguir a l'abús que s'ha ofert. Si tu resulta que amb tots els inconvenients que suposa anar visible com una casa de pagès, vull dir, et casquen siguent, vull dir, una persona visiblement acreditada com un mitjà d'informació, això pot ser que sigui un delicte contra la llibertat d'informació. I si és un delicte contra la llibertat d'informació, ja té un recorregut que pot ser penal. I, bueno, a veure, vull dir, el sindicat vam aconseguir, vull dir, que fotessin una condemna de presó contra un policia, vull dir, que es va passar molt amb un moment amb el Joan Guerrer, no? I aquesta pot ser la diferència. Només volia apuntar-ho en aquest sentit ara. I a banda d'això, hi ha tots els problemes afegits de la massificació, vull dir, de l'acreditació, del fet de que aquí sigui d'un color i d'unes característiques i a Espanya sigui d'una altra. En fi, hi ha un mogollon, vull dir, de problemes per resoldre, això sí.
Jo del braçalet, això que jo entenc que no és el mateix fer un treball documental, no? Al final, que estàs 3-4 anys pots estar fent fotos, no? que normalment no el portaràs al braçalet o depèn d'on estiguis, i no és el mateix un moment d'una manifestació que super, el moment és supertens i que al final això et facilita que la policia et pugui deixar una mica més de pas o menys, depèn del moment, evidentment, però és un moment que hi ha tanta tensió que no crec que afecti molt el portar el braçalet amb les fotos que tu aconseguiràs fer en aquell precís moment de tensió total, eh? Perquè almenys com jo l'utilitzo, que jo només l'utilitzo en moments on es lia, vaja. Sí, jo volia fer una reflexió. Encara que porto molts anys fora de la professió, jo era fotoperiodista en els anys 70, problemes amb el policia amb metralleta, no amb metralleta, doncs, és el que hi havia, etcètera, i molt, i, en fi. Però no és això el que volia dir. Però de llavors amb ara, he anat a moltes conferències en què es parlava justament d'aquest tema. No? I sempre, és a dir, la meva conclusió és que sempre els fotògrafs parlem, i m'incloio, del que ens fan. D'acord? Sí, vale. És que és igual, és a dir, canviaran les circumstàncies o si és matralleta o si és pal, o sigui, és igual. Però l'actitud de la policia sempre és la mateixa, vale? Perquè és la seva feina, d'acord? Vale. Arriba un punt que de dir, senyors, vale, és la nostra professió, l'hem de tirar endavant, però què és el que realment hem de fer nosaltres per realment protegir la nostra professió? I això és el que no he sentit mai. I jo particularment us dic, i ho sento perquè bueno, no és un ànim de falta de respecte en absolut, però estic cansada de queixes. Vale? És a dir, avui en dia teniu molts més sistemes de protegir-vos que els que hi havia abans, d'acord? O sigui, però què passa? No és això el que es vol. El que es vol és que es respecti la nostra feina. I això és el que jo no veig, o sigui, jo no veig cap acció perquè, jo què sé, per exemple, perquè els arxius de treballs tan impressionants com aquest que hem vist d'aquest noi es puguin guardar en un lloc, que el puguin veure, és a dir, què es faran dels arxius? Per què no es fa es busquen una sèrie d'advocats que defensin a tots, vale. No algun, que esteu absolutament desprotegits. I sembla mentida que no són... Bueno, perdoneu, sóc molt canyera. No sé com no us en doneu compte que sols no podem anar ni a la cantonada. I els que han anat a la cantonada, vale, tindríeu que veure com han acabat. D'acord? Perquè moltes històries de tots els fotògrafs de la meva generació vosaltres no les sabeu. Jo sí que les sé. I hòstia, vale? Hòstia. Llavors, esclar, que estiguem una altra vegada, oh, és que tal cosa, oh, és que tal altra, en coses importantíssimes, eh? No, tios, jo vull sentir, sóc jo el que he pogut anar allà i he marcat la meva situació. Doncs per què? Doncs perquè la policia, d'una manera o d'una altra, me té respecte. Quan jo senti això, us aplaudiré, ploraré i moltes coses més. Però fins ara, tios, no aneu ni a la cantonada. Perdoneu que us ho digui així, perquè en tinc 70 ja, he vist molt, i hi ha molt pocs professionals que hi puguin arribar-hi. Però també sé el sacrifici que estan fent. Així és que tant per uns com pels altres, com pels que comencen, heu de canviar la situació. Heu d'atacar vosaltres, ja n'hi ha prou de que us donguin. Estic totalment d'acord amb tu.
El que no sé és com atacar. O potser... No ens correspon, ens correspon a... Doncs mira, trenca't el coco, tio. Vull dir, és que... Bueno, potser bueno, tampoc havia... no sóc gaire sobrat. Hi havia també... Però tens tota raó, eh? Clar. I és començar per plantejar-s'ho. I a partir d'aquí, un pas darrere l'altre. Mira, ara... per començar, perdona, i una cosa que volia dir. Fareu actes paritaris, sisplau. Aquí falten dos senyores fotògrafs més. Perdoneu, eh? Poca broma, tota la raó del món. Poca broma. O sigui que, a veure si ens ja posem les piles, tios, ja n'hi ha prou de queixar-se. Em coneixen per ser canyera, eh? Que no, tia, però, genial. Però el dels actes paritaris, que està molt bé, però bueno, avui es parlava de repressió, no sé si hi havia moltes més dones que aquí, no ho sé. Dic, que només ho dic que de vegades no, la paritat tampoc cal que sigui el 50% sempre. Bueno, almenys n'hi ha una. També és... Tens tota la raó, però és una representació de realitat, això. O sigui, quantes fotoperiodistes hi ha i quants fotoperiodistes hi ha. Però dius que sí, que estic totalment d'acord amb tu i que podria estar aquí la Roser i que podria... i gent molt més interessants que no pas jo aquí a dir les meves penes. Eh? Però potser la realitat és la que és. I la Cira, que tenim aquí, fotoperiodista, la Roser Vilallonga, que se surt de la Quinta, que no és més jove, però bueno, és de la teva època, quasi. Tenim la Mireia, l'Anna Palacios, tenim, jo què sé, l'Anna Jiménez, tenim... moltes, sí. Però, realment, en proporció, són moltes menys dones que homes. Per què? Això ja no sé ni dir-ho jo, però és així. Pots fer-ho. Escolta, bueno, jo el que volia dir era... Bueno, que la història aquesta del fotoperiodisme i els problemes que hi ha a informar és, jo crec que és eterna i serà eterna, perquè com és eterna també la lluita per aconseguir les llibertats i mantenir-les, com és la lluita per la democràcia i aconseguir-la, perquè resulta que el fotògraf és un testimoni. És un testimoni del que està passant i hi ha gent que no li interessa que es vegi què és el que passa o el que succeeix. Llavors això passa aquí, va passar la guerra d'Iraq quan es va encarregar el Custo i amb altres fotoperiodistes que si o és un bando o l'altre no els interessa a vegades que es vegi el que passa i llavors se'ls carreguen. No? Llavors jo crec que és una lluita constant i doncs clar que s'ha de buscar és la forma de... Bueno, de transformar-ho, d'evitar-ho, de disminuir, no?, l'agressivitat. I a més, ara també es dona una situació també molt bèstia, que és que els fotoperiodistes són testimonis, però resulta que n'hi ha 10.000 més que van amb el mòbil, i llavors això està creant com una confusió també de les forces de repressió que no els deuen saber qui fotre-li hòstia, perquè... Perquè el tio del mòbil al cap de dos segons ja ho ha penjat a les xarxes el que està passant. Llavors, clar, crec que hi ha com una... Suposo que això anirà canviant. Encara queda l'impuls de carregar-se els que van al braçal, els que porten càmeres grosses i tal, perquè és el que s'ha fet sempre, que són els que s'ha d'evitar que informin. Però clar, el que comencin a veure, donar-se compte que n'hi ha molts altres, suposo que les bandides serà... Bueno, només era una mica... Jo volia dir-te una cosa en el sentit sobre el trencament de... Trenquem-nos el coco per trobar solucions. Es va fer una primera xerrada cap a l'octubre, el primer d'octubre per allà, i des d'allà s'ha començat una mica, alguns quants, a plantejar-se de fer una secció sindical d'acció determinada de premsa. O sigui, el tema allà és un altre, o sigui que de moment són poquets, i és complicat entre la precarietat laboral i tot treure el temps per poder fer això. O sigui, el que dius és totalment cert i de fet era com un tema del debat de quines solucions podem fer. Per una banda, per alguns del sindicat, n'hi està la Cira també, no, la Montse, tu no estàs, però està algú de vídeo també, que són importants també els de vídeo. Hi ha aquesta voluntat de començar a construir eines d'autodefensa. Això de parlar dels advocats per tenir-ne una en cada província i replantejar tota l'estratègia. Això, el que dius, és totalment cert. La limitació que hi ha, per no haver obtingut fins ara una estructura ja funcional, és la manca de forces i lligat al fet de la gran precarietat que tenim. Però el que tu dius és cert, indiques el camí i inconscientment estem anant més o menys cap a aquesta direcció.
Bueno, yo quería preguntarle a Mireia, un poco relacionado con el tema de género. Claro, a veces hablamos de cuál es la diferencia en el campo de batalla de una mujer a un hombre. Yo intenté ser fotoperiodista y no me desencanté y preferí enamorarme de la edición gráfica, ¿okay? Cuando yo intentaba ser fotoperiodista, yo sí que sentí varias veces un machismo, bueno, el que ya tenemos todos instaurados y que está ahí, ¿no? El decir, bueno, ¿y esta quién es? ¿Tu asistente? ¿O la becaria? Y es como, no, no, si me van a pagar por estas fotos, vamos a ver, ¿no? Entonces tú, en tu experiencia en todos estos años, tú, ¿cómo, qué diferencia has sentido como mujer? ¿Te has visto en una situación incómoda siendo mujer, teniendo una cámara, enfrentándote a una manifestación? Estamos hablando de fuerzas de, ¿no? Contra la policía o incluso con otros compañeros. ¿Algún otro compañero ha tenido algún comentario, pues, machista? A ver, yo es que soy un poco, no sé, yo nunca me he sentido en ningún momento, bueno, parlo en català perquè el meu castellà també, jo no, això, jo no m'he sentit mai diferent, igual també per l'educació que he rebut, que a casa érem un germà i una germana, un nen i una nena, ens vam fer créixer iguals, amb els mateixos, havíem de fer el mateix. I em costa de vegades, o sigui, a part del que pugui veure amb la societat en general, o sigui, jo, que sigui conscient, no he vist cap a mi una diferència amb els meus companys que he anat tota la vida. I a l'hora de, no sé, quan vaig estar al Marroc, que he dit quan vaig marxar, vaig estar 4 mesos, de vegades inclús jo crec que he tingut inclús alguna facilitat pel fet de ser dona, bueno, de que no et veuen amb no ho sé, amb, que ets una dona, que no els hi deus fer tanta por, no ho sé, que et fa, o no sé, però és que tampoc puc dir la diferència, perquè no ho he viscut en la pell d'un home, però jo no m'he trobat en cap situació que hagi pensat això em passa per ser una dona. I em sap greu, perquè sé que és un tema que agrada molt parlar-ne i que ens queixem les dones d'això, però a mi, jo no m'hi he trobat. No, però justo antes hablabas, por ejemplo, el tema de la maternidad, ¿no? O sea, las mujeres sí. En el momento que decidimos ser madres, sí, la situación eso... con un sí, hombre que decide sí. Ser padre... O sea, jo l'únic que m'ha passat ha sigut això, doncs el fet de voler ser mare, doncs veure que la feina de fotoperiodisme és incompatible amb la maternitat, almenys si l'entens com jo l'entenia, que per mi ser mare volia dir dedicar el màxim de temps als meus fills, poder-los estar amb ells i no deixar-los tot el dia amb un canguro. I després sí que m'he trobat, però que tampoc... Pues jo vaig treballar molt temps també al Departament de Medi Ambient i Habitatge, de fotògrafa del conseller, aquests que van a tots els actes, sí que allà em vaig trobar un cas d'assetjament sexual per part d'un alt directiu, que es va passar molt, però com a fotoperiodista així al carrer, en aquest sentit, m'he sentit sempre... També és veritat que sempre m'he mogut molt amb nois i el meu grup sempre eren nois. I jo anava amb ells, em tractaven per igual. No ho sé, no... En el carrer no ho he notat. Bueno, són les 9. Potser podem donar per tancada la taula rodona. Doncs agraïs-vos a tots vosaltres la presència aquí i a tots vosaltres per haver estat i haver contribuït amb les preguntes i les canyes també que serveixen. I pues, moltes gràcies al sindicat. L'última cosa que em diuen és que a la taula del fons hi ha una llista per qui es vol apuntar en el mailing list del sindicat i també està l'agenda que poden recollir les persones que són afiliades al sindicat si apunten al costat el nom i cognom perquè no li envien. I així és, correcte. Ah, no, sí, clar, clar, perdó. Merci per dir-ho. Els assistents. Doncs pues moltes gràcies.